El llibre que he triat per a fer la ressenya escrita i l'oral ha sigut Mal de llengües a l'entorn dels prejudicis lingüístics. Aquesta obra ha sigut escrita per Jesús Toussaint en l'any 1988. Aquest autor ha escrit diverses obres com per exemple El luxe del llenguatge, Històries naturals de la paraula o Una imatge no val més que 1000 paraules. Totes les seues obres estan destinades a la importància que tenen les llengües en el nostre món i sobretot fa una defensa de la llibertat lingüística. Podríem dir que Jesús Toussaint és un defensor del llenguatge i de la capacitat que tenim de donar coherència al nostre món i sentit a la vida amb les paraules. Centrant-me en el llibre que he triat, aquesta obra és una defensa de la llibertat lingüística, però sobretot una denúncia dels prejudicis que té la gent davant algunes llengües. Aquests prejudicis i judicis de valor venen per part de la gent del carrer, però també d'alguns il·lustrats. L'argument del llibre sobretot explica la importància de les llengües, però també els problemes que existeixen avui en dia, com per exemple promoure la mort d'algunes llengües o mostrar el seu descontent davant la normalització d'idiomes minoritaris. Pel que fa a l'estructuració del llibre, aquest està estructurat en 5 parts que ens ajuden a comprendre millor el missatge que vol transmetre l'autor, seguit d'un capítol final. En el primer capítol, l'autor introdueix conceptes com judici de valor i judici de fet. Per explicar tots els conceptes del llibre, Jesús Toussaint explica amb exemples el que vol dir per tal de comprendre millor el seu missatge. Per exemple, el judici de valor són aquells que són demostrables i del tot objectius, perquè són verdaders o no ho són. En canvi, el judici de fet són valoracions personals i subjectives sobre temes diferents i que a més no es poden demostrar. Pel que fa al segon capítol, així l'autor es centra molt en el que són els prejudicis i tracta la història del prejudici lingüístic, que des del meu punt de vista és una tendència que existeix sempre. Tot seguit trobem el següent capítol on l'autor ens explica els tipus de prejudicis populars que existeixen. M'agradaria comentar-los per tal d'entendre millor les idees bàsiques d'aquesta obra. En primer lloc, parla de llengües fàcils o llengües difícils. Així l'autor adjudica que una llengua no es pot definir en llengües fàcils o llengües difícils i que la gent que adjudica que una llengua és difícil són persones còmodament instal·lades en el monolingüisme i es senten furiosos i frustrats si al seu voltant n'hi ha d'altres que parlen una llengua diferent de la seva. En segon lloc, trobem les llengües suaus o les llengües aspres. I per explicar aquestes dicotomies introdueix l'autor altre concepte que són les llengües femenines. Així l'autor explica que les llengües no es poden definir com llengües suaus o llengües aspres, simplement són sistemes a l'abast de les persones i dels parlants sobretot, i que simplement els sistemes no tenen ni sexe, ni són suaus, ni energètics o bonics. Simplement són xarxes de relació. Per últim, es parla de llengües amb molts o pocs parlants. I així, per tal d'entendre aquest concepte, l'autor explica que les estadístiques no tenen res a veure amb les llengües d'un poble, ja que alguns estudis tenen els mateixos objectius, com per exemple comptar el nombre de parlants d'una llengua, però en un estudi tenen una xifra, i en altre estudi tenen una xifra completament diferent. Per tant, podríem dir que les estadístiques no tenen cap credibilitat en aquesta qüestió, ja que la llengua és patrimoni d'un poble i part de les seues senyes d'identitat. Respecte al quart capítol del llibre,
es presenta el problema entre la diferència que hi ha entre llengua i dialecte. M'agradaria destacar una declaració que fa l'autor, que és que el pas del dialecte a llengua és un fet polític i que si agafem un dialecte i li posem una llarga història ja tenim una llengua. Com sabem, a més, aquesta qüestió és un tema que està a l'ordre del dia i m'ha paregut molt interessant llegir-ho. A més, l'autor es explica que no hi ha idiomes superiors. Tots són sistemes lingüístics definits amb els mateixos termes. Referent al quint capítol, es comenta una classificació més que fan a escala mundial respecte a les llengües, i aquesta consta de separar les llengües amb estat i les llengües sense estat. En aquesta classificació es troben diferents aspectes que es deuen tractar amb serietat i responsabilitat a causa de la importància i rellevància que té aquest assumpte. Em pareix important ressaltar que el panorama lingüístic del món és complex, i si la realitat lingüística és complexa és degut a la superposició d'uns pobles sobre altres. És a dir, que hem de tindre clar que les desigualtats i les humiliacions no les fan les llengües. Finalment, l'últim capítol que completa l'obra de Jesús Toussaint són propostes que ell fa per tal de combatre els prejudicis lingüístics. L'autor proposa una lluita contra la desigualtat i sobretot promou l'igualitarisme. Pretén promoure, a més, un ensenyament en totes les escoles i en la societat en general, basat en la tolerància, però també implica això viure i deixar viure. Estic d'acord en totes les propostes que fa l'autor en aquesta obra, perquè considera essencial fomentar i promoure des de ben xicotets actituds i valors com el respecte i la tolerància. Per tal de complir aquesta idea, és important que existeixi una bona relació i una bona coordinació, sobretot, entre les famílies i les escoles, o millor dit, de tota la societat i les entitats pertinents. Recapitulant el que vol dir l'autor en aquesta obra, Jesús Toussaint sosté que darrere del fet de jutjar les llengües hi ha, en general, una actitud de tipus endocèntric. Això vol dir que les persones adjudiquen conceptes i defineixen a les llengües prenen com a punt de referència la seva experiència i la seva cultura. És a dir, quan les persones es relacionen amb una població que té una llengua diferent a la seva, tendeixen a jutjar-la de manera arbitrària sense conèixer-la de veritat i, per tant, creen uns estereotips. La ignorància i la necessitat de classificar les coses creen, per tant, els prejudicis. En la meva opinió, les llengües haurien de ser considerades com un procés natural que segueixen un desenvolupament i una història determinada. I, per a concluir, m'ha paregut un llibre molt interessant perquè mai he tingut l'oportunitat de llegir una obra d'aquestes característiques, però personalment m'ha costat prou llegir-ho i entendre el que volia dir, perquè utilitza paraules i frases un poc complexes des del meu punt de vista, encara que sempre està bé conèixer i aprendre noves paraules, el seu significat i, per tant, ampliar el nostre vocabulari. Per un costat, la forma en la que l'autor explica els conceptes posant exemples ajuden a comprendre millor el missatge que pretén transmetre als lectors. I, per altre costat, m'agradaria destacar que, tenint en compte la data de publicació d'aquesta obra, que va ser en 1988, podria pensar que es tracta d'un llibre històric en el que es relaten els problemes que
els problemes i les dificultats que han perseguit a les llengües del món fins ara. Però em pareix sorprenent que avui en dia estiguen encara presents aquests prejudicis que desfavoreixen notablement a les llengües. I per últim, m'agradaria destacar que gràcies a la lectura d'aquest llibre i davant dels arguments que has posat Jesús Toussaint, fan veure la importància de la varietat lingüística i, per descomptat, apreciar que cada llengua és preciosa i té el seu valor com a patrimoni cultural humà que és.